Amb les noves ordenances de circulació de Barcelona i Sant Adrià i la llei del canvi climàtic aprovada, la zona de baixes emissions ja funciona amb normalitat al voltant de les rondes. L'AMB treballa per coordinar la resta de municipis que s'adheriran a partir del 2025. Actualment ja hi ha 14 municipis amb ordenances aprovades o amb imminent aprovació per, diguéssim, adherir-se a aquestes zones de baixes emissions. Tenim l'exemple de la zona de baixes emissions de Rondes, que és la primera que va començar a l'àmbit central i que ha sigut un èxit en el sentit de que ha reduït la contaminació de forma molt important a l'entorn metropolità. En concret, doncs, hi ha hagut reduccions tan importants com el cas dels òxids de nitrogen, que s'han reduït en un 60%. La mobilitat ha evolucionat molt, sobretot al centre de Barcelona. L'edat mitjana dels vehicles s'ha reduït en 3 anys. Hi ha més carrils bici i millor transport públic. El gerent de transport de l'Ajuntament reclama, però, altres mesures de suport per continuar incentivant el canvi cap a la mobilitat sostenible. Els parks and rides són una part d'aquesta solució. Assegurar que si tu vius a uns quants quilòmetres del teu municipi, dins del teu municipi, però allunyat de l'estació de Rodalies, doncs puguis arribar en condicions, tinguis un aparcament amb unes condicions econòmiques molt avantatjoses i d'allà puguis entrar a la ciutat de la manera més sostenible, que és en transport públic. El debat sobre la implantació de les zones de baixes emissions al conjunt de l'Estat és una de les taules rodones que ha promogut l'Associació d'Empresa de Mobilitat Sostenible en la tercera jornada de Mobilitat i Empresa. Que vinguin les nostres empreses i veure com aquesta col·laboració públic-privada pot fer, per un cantó, millorar mitjançant processos innovadors i tecnològics el que és el mig ambient de les nostres ciutats i a la vegada crear llocs de treball i negoci per les nostres empreses. Actualment, només el 2% dels vehicles que circulen per rondes són contaminants i la majoria disposen d'alguna de les excepcions. L'AMB continua treballant perquè la zona de baixes emissions s'estengui per les zones urbanes com una gran taca d'oli.